Última xerrada, després suposo que la Carme farà la cloenda. I a mi em toca una mica la feina feixuga, que és presentar-vos, que és aquest senyor que tinc aquí al costat. És feixuga perquè al final podríem escriure pàgines i pàgines i pàgines. No? Llavors, us presentaré. Ell és en Xavier Riols, és un luthier vilanoví, que bàsicament el que es dedica és a fer aquests instruments que hi ha aquí, que si no el coneixeu avui coneixereu, que són gralles. Gralles, ja us explicaré una mica el que és, però són aquests instruments que normalment... Algú que no conegui la gralla? Sí? Doncs avui coneixereu. Són aquests instruments que normalment són populars per tocar al carrer i els trobem acompanyats de molta cultura popular. Però més enllà de presentar-vos en Xavier, que ha sigut ponent en molts llocs d'Europa, com bé em vas explicar, arreu de la península, etc. Jo el que destacaria d'en Xavier, o almenys el que a mi em dona a entendre cada cop que el truco, és que és una persona que per davant de ser un gran estudiós és un amant de la cultura popular, per davant de tot. Es truca en Xavier, igual estàs 20 minuts al telèfon, però aquests 20 minuts agafes un coneixement de coses, d'històries, que segurament no hi són en els llibres de text, i això és potser el que jo acabo de posar més en valor, no només de la part estudiosa, sinó aquesta part amant de la cultura popular, que ara ho veureu. I us hem preparat un petit vídeo de 4 minutets que dura, que més que res, perquè crec que podreu veure més qui és en Xavier Riols en aquest vídeo que es va fer per TV3. Sí, si vols el fiquem, l'àudio... Soc la Marta, soc grallera dels castells de la Vila de Gràcia. He vingut a Vilanova perquè el Xavier m'arregla la gralla, perquè hi havia uns petits d'això i és amb ell perquè sempre li demanem les gralles amb ell. Què tal? Soc el Jaume de Postproducció. Dir-vos que el vídeo que fa referència ara d'en Xavier Riols per temes de copyright no el tinc. I si el voleu consultar, doncs us el deixo per aquí dalt. Ara sí, continuem amb el vídeo. La idea de tota la feina que fa, més que jo l'explicació que pugui anar. I ara sí que jo callo, deixo la paraula a en Xavier. Em feies posar vermell. Vostè que ha dit no sé què és una gralla, i l'Ausias Marc deia el qui més sap li corre un major dubte. A vegades saber-ne no n'hi ha prou. A vegades és millor no saber-ne. No, dic això perquè començaré explicant-vos una cosa que em va passar ara fa just 20 anys, una mica més, 20 anys i uns mesos, i és que vaig rebre una trucada de la veïna a França que em convocaven per presentar el llibre del qual jo n'era coautor. I els vaig dir, crec que us equivoqueu de persona, jo no he escrit cap llibre a França ni en francesos. Sí, són 17 autors i vostè és un d'ells, Xavier Riols. Escolti, s'equivoca, no pot ser això. I em va dir, sí, diu, vostè i una altra persona que és Salvador Palomar. Salvador Palomar és un activista reusenc de Reus, i quan em va dir això vaig dir, ospa, vaig tenir un record que 3 o 4 anys abans aquest xicot, que he tingut i fet moltes coses amb ell a Reus i a altres bandes, em va dir, escolta, m'hauries d'escriure, explicar el que és la gralla amb gent que no sap el que és una gralla, fer un relat de quantes pàgines, no sé, em va dir un nombre de pàgines, però jo això... I per quan ho vols això? Això era un dilluns o un dimarts, diu, ho necessito divendres. Jo dic, divendres de quan? Que t'has tornat boig. Diu, escolta, em vaig comprometre una cosa i que no he pensat més i ara m'empaiten, escolta, per favor, t'ho demano. I, no sé, vaig fer un coordinament, recordava ni el que havia fet, no? I aleshores aquesta gent em van convocar i ell no va venir, era coautor de l'article i no va venir. I el llibre és aquest, presentaven aquest llibre que es diu Les Obois Populaires, anxes doubles en G múltiple. O sigui, els oboès populars, anxes és inxes, diríem en català, dobles, en geus no té traducció. Cada idioma és una visió del món.
I això hi ha gent que no ho té. Hi ha coses que no es poden traduir. Jo he buscat en geus, el que més s'hi acosta és en bits, però seria geus jocs, jugar jocs, possibilitats múltiples de les inxes dobles. I llavors aquí hi ha 17 articles, hi ha una entrevista al final amb un metge suís, que també hi era, van fer la presentació d'aquest llibre a Mesa, que està al costat de Set, al poble del Bresens, aquí al sud de França. Jo hi vaig anar i va ser unes jornades meravelloses. Entre altres coses, vam avorrir les ostres, perquè teníem unes barques plenes d'ostres i cada moment vam dir no en volem més, hi ha d'ostres. Però va ser molt bonic perquè vaig connectar amb tots aquests occitans. Jo dintre d'aquesta categoria, les gralles eren, d'entrada explico tot això perquè posem-nos una cosa al cap. La gralla és un oboè popular. Aleshores, què és un oboè? Què vol dir la paraula en francès? Que ells la van crear, aquesta paraula. Hautbois, ho dic literalment. Fusta alta. Alta de què? De volum. Un oboè. I aleshores això apareix entre els segles XVI i XVII. Abans en deien un altre nom. He portat una col·lecció d'instruments. Aquell de la punta, no els de més a la punta, aquest d'aquí, això en parlen, el que fa la introducció a aquest llibre en parla d'aquests. És entre altres seria una xeremia. Quan dius xeremia als països catalans, depèn del país que estàs, cada lloc vol dir una cosa diferent. A Catalunya vol dir un instrument d'aquests, on trobem el tible i la tenora de les cobles. Si aneu a Mallorca són un sac de gemecs i el grup que forma el sac i flabiol. I si aneu al País Valencià, una xirimita és això, és una dolçaina. Però tot ve del mateix, ve del calamus, que en llatí vol dir canya. I la canya, què és? És l'element que produeix el so. I l'element que produeix el so, què és? És la inxa. Dóna aquella capseta que hi ha allà a la punta. No, aquesta, sí. La inxa què és? És important perquè és una veu medieval que jo he tingut alguna emoció algun dia, un noi de 15 o 16 anys trucar a la porta del meu taller i dir que tens inxes. I és una veu medieval gairebé perduda que un col·lectiu molt petit, que són els grallers que queden en un moment donat, la continuen perpetuant i aquesta persona, un nano que em diu una paraula que només fem servir els grallers. Els de les cobles no fan servir i els grallers, la majoria tampoc, diuen canya. Jo els hi pregunto, dam o estrella? Estrella o de Sant Miquel? O els hi dic de d'estranyidar o de pescar? Quan dius canya, què vols dir? Això se'n diu inxa. Aleshores, la inxa ve de la canya. Un tros de canya s'entalla una llenca i a partir d'aquí comencem, com ara això, i a partir d'aquí primer fem l'interior, treballem l'interior, buidant, i després fem l'exterior, i llavors, perquè ens surti, si no ens encararíem mai, les tallem juntes l'una i l'altra i queda la inxa, que al final és una peça dóna'm aquella, aquesta l'has xupat tu. Aquest paper. I aleshores, quan tenim aquí, és una peça que va encertada amb un broquet, que en diem, dit tudell també, i és això. Quina virtut té? Que fa un so, i llavors posat el broquet, renella. I llavors posat a la gralla amplifica el so. Aleshores, és un instrument d'inxa. Jo us he seleccionat un text medieval molt interessant que escrivia un xicot que era a l'hereu de la corona d'Aragó, que mentre va ser a l'hereu va tenir els millors músics del país i del continent al seu servei i era príncep de Girona. Sa mare era francesa i el van fer príncep d'Astúries, ve d'aquí, també. El delfí de França sempre estava el primer de la fila i aquí aquest noi era l'últim sempre. I la mare va dir no, quants títols, no sé, hi ha el Montcada, quants títols necessita, doncs poseu-li tots els títols i més, i sempre primer de la fila, i era príncep de Girona. I quan estava a Girona
Quan va ser rei, pobret, ja no s'hi va dedicar tant a la música perquè va tenir molts mal de caps i diuen que va ser assassinat. Però quan era príncep de Girona, el dia 4 d'agost de l'any 1377, fa 650 i tants anys, diu, lo primogènit, que era ell, diu, car nostre matem aquí ara a Perpinyà, lo mestre qui fa les enxes, per algunes coses els nostres ministres necessàries, vos manam que tantós que vull a partir per tornar a nos, li donets diners a meso, li lloguets una bèstia entre Barcelona, on nos trobarà. I això, per res no mudets. Dada en Girona, sots nos segell secret, el dia 4 d'agost de l'any 1377. Aquí el que va fer aquest treball, que era la Maria del Carmen Gómez Montaner, que és una catedràtica de Bellaterra, deu estar jubilada, suposo ja, va dir sobre el maestro que li repara els instrumentos. No, aquest no reparava, aquest construïa de zero. D'una canya feia una peça que sonava. I els ministres, ministre com ministre vol dir servidor, que és el nom que donaven els músics, que tots només tenien músics, o havies de ser un arquebisbe, o havies de ser un príncep, o havies de ser un rei, no en tenia tothom qui volia, i eren els ministres. D'aquí doncs és interessant perquè hi feia les inxes, i estàvem parlant amb l'alumne teu, el Marc, que dic, escolta, si aquests fallos que toquen tan bé et deixessin bufar en la seva inxa, veuries que no costa res de tocar. O sigui, un cop està feta s'ha de priar, que diuen, fins que vas rebaixant fins que soni i soni bé. I llavors, clar, això què produeix això? Un miracle, que és que sense tenir ni amplificadors, de natural fa una activitat extraordinària. Aleshores, hi ha un estudiós anglès, un savi anglès que va morir fa molt poc, però tenia molta relació a les xarxes, tu els que el seguies, que és el Jeremy Montague, que era un jueu que portava, ell era un percussionista que havia tocat amb uns ensembles molt bons del David Munro, que aquest va posar de moda la música antiga al segon canal de la BBC, i aquest xicot doncs, va morir molt jove. Doncs, no, el Jeremy no. El Jeremy va viure 90 tants anys i més va ser amic meu. Vaig tenir tractes amb ell. La Josefina Roma el portava a Barcelona a fer conferències. Jo havia anat a les conferències. Havíem coincidit en seminaris europeus d'etnomusicologia i ell li interessava tot i va demanar una gralla pel Blaveit Collection d'Oxford i li vaig fer arribar. Doncs ell havia estudiat les inxes i va dir que la primera representació d'una inxa es troba molt a prop de nosaltres. És un baix relleu etrusc del segle V abans de Crist. Es veu que és un instrument d'inxa. Es veu la inxa com el músic la té a la boca. I aleshores els etruscs som nosaltres. El golf de Lleó estan a l'altra banda. Quan es va romanitzar Catalunya, tot vam copiar-ho dels etruscs. L'arada, 1000 coses ens van venir cap aquí. O sigui, que ho tenim aquí al costat, el primer, però ja dic, bastants segles i segles enrere. L'Antoni Baines, que també és d'Oxford, que és un savi que va fer uns llibres que es diu, entre ells, What Been Instruments and Their Histories, els instruments de música i la seva història, quan parla de les inxes, posa un mapa d'Europa, hi ha una taca negra sobre Catalunya, que no el té cap més país. Sobretot a la zona, aquí esteu ja dintre de la Catalunya carolíngia, jo estic a la Catalunya ja arabitzada, però la carolíngia sobretot, que és sobretot a la cobla, són instruments d'inxa, sens dubte. La gralla no tenia aquest relleu, però els estudiosos aquests a nivell mundial saben que el que passa a Catalunya estan meravellats. Diuen, hi ha una formació medieval que els diumenges surten a tocar i la gent es posa a fer balls rodons com si estiguessin al segle XV, com aquell que no passa res. Això no passa enlloc més. Diuen que la Renaixença no va existir en la música de Catalunya. Va ser literària i va ser artística i monumental. Mentida. A la música popular va néixer la cobla. Van agafar una formació medieval i la van posar al dia. I llavors van sortir uns monstres darrere que es deien Garreta, que es deien Toldrà, que es deien altres noms, i van fer el que es podien fer amb aquella reducció d'una orquestra simfònica feta amb instruments populars. Ja dic, venen alemanys i venien inglesos, quedaven meravellats d'aquesta història. I en el cas de la gralla també hi va ser la Renaixença, perquè la gralla seca o primitiva n'hauríem de parlar una mica amb calma, que és
Com arriba a la península ibèrica això? Sempre diu aquells instruments que tocaven els alarps. Els alarps són els àrabs. Llavors es dona com si vingués dels àrabs això. Aleshores s'ha estudiat. Sembla ser que l'origen de totes les cultures, diem que som indoeuropeus, perquè l'origen està a la Índia. Però per on va venir? Pel nord o pel sud? Per on va venir? On trobem restres d'aquest instrument? És interessant perquè en aquests dels avois populaires, pels francesos nosaltres érem un instrument perifèric, però com que eren occitans, pels occitans som un d'ells nosaltres. I la inxa catalana ve dels occitans. Aleshores, hi havia un xicot aquí, que estàvem amb uns a Alacant, un lloc que en diuen Ciutat Acantilado, que és el Campello, i dormíem, vam sopar amb aquest senyor el dia que vam... No, que em faig un taco. Estàvem a Alacant amb el Jeremy Montague. No, amb això estàvem a mesa. Hi havia un xicot que va fer, per aquest llibre va fer tots els instruments del nord d'Àfrica, és el mateix, en diuen surna, la surna la trobem a l'Àsia Menor i la trobem també a Llívia i la trobem a Argèlia. Aleshores, aquest xicot és interessant perquè sa mare era sefardita i ell parlava un català, sa mare, son avi matern, i ell parlava un castellà del segle XV i em parlava i deia no encuentro el verbo, i el verbo era la paraula, i era estudiós en aquest cas també d'un oboà perifèric pels francesos, ell era professor de la Universitat d'Aix-en-Provence, i vam dir, per on va venir la península, pel nord o pel sud? Va venir per tot arreu, però el que és cert és que el model peninsular respecte als oboès occitans és molt diferent. Com ho diria? Té tots els paràmetres exagerats, que un és la inxa, aquesta inxa, ara després, per culpa teva, pel teu encàrrec, m'he enterat que era occitana, ja no en tinc cap dubte, ja ho sospitava, perquè nosaltres som germans dels occitans, però som amics de tothom també, o sigui, és una terra de pas i som, com diu el Pla, els italians occidentals i som els ibèrics per moltes coses i mediterrans per moltes altres, i en aquest cas occitans, sens dubte. Llavors la inxa ve dels occitans. És una paraula francesa, o que la fan servir en zones de França. I aleshores el model ibèric de les, en aquest cas diríem de les xirímies, la xirímia medieval és aquella, però llavors hi ha un model ibèric que el trobem a diverses... Jo n'he portat de diversos llocs, sobretot que he pogut portar una de castellana també, quan estava durant 20 anys classe amb els de la Casa de Castilla i León del meu poble, però no me l'he deixada. Però aquestes d'aquí, he portat aquestes tres d'aquí, que és molt interessant perquè on es produeix a nivell de països catalans l'aigua barreig d'aquests instruments és a les Terres de l'Ebre, la Terra Alta, el Montsià, i aleshores aquesta que està tocant ara és una reproducció d'una que tocaven els flarets de Santa Bàrbara. Santa Bàrbara que està. Després aquest altre és un model valencià que en diuen en sol o en fa, no sé com en diuen, i aquest és l'altre el que toquen ara, que van en un moment donat fixen un dels models que és el que està, en realitat està en l'A. La gralla, vaig preguntar amb un vell graller, que és aquest d'aquí, aquest que està a la portada d'aquest llibre, li vaig preguntar quan jo tenia 15 anys, a la festa major de Vilafranca, 15 o 16 anys, i dic, escolti, en què està la gralla? Diu, està com els pagesos. I com estan... Els pagesos van de sol a sol sempre. La gralla va de sol a sol. És un sol teòric, perquè el so final de la gralla depèn de diverses coses. Primer de la inxa, després del tudell, la longitud del tudell, la forma del tudell, la conicitat. Després ve l'instrument, que també suma, però no. Els gironins diuen que primer és el reremànec, els del món de la cobla, que és el llàbit i l'habilitat. Després ve la inxa, després va al revés del món, i la gent compta de baix cap dalt, és de dalt cap baix, però hi ha factors que tu no determines. Per exemple, la Paquita, quan hem arribat aquí, diu, ospa, s'està més bé aquí que a Vilanova, perquè no hi ha la humitat que hi ha segurament a Premià de Baix. O sigui, la humitat influeix amb el so. I la temperatura també. El dia que vam presentar aquest llibre, aquí a Set, a Mesa, al costat de Set, hi havia un xicot que tocava, porta aquell instrument que hi ha al costat de la xirimia, hi havia un xicot que tocava un instrument com aquest, això és italià,
Aquest en diuen la chiaramella, que en diuen caramella els italians amics, com nosaltres, però a la zona del nord en diuen el pífaro. I llavors aquí porta un forat, és que hi ha un forat aquí, saps que hi posen una pluma per fer bonic. I això és una chiaramella. O sigui, tots aquests instruments, aquest que tocava la chiaramella, que era l'Stefano Balla, jo l'he fet venir als Fescats a impartir classes d'alguna cosa. Dels vells va prendre una tècnica que en diuen masticato, que és a l'hora de fer forts i fluixos amb la inxa, de tocar, fer amb expressió. I doncs, totes aquestes famílies tenen en comú que tenen el tub més curt, més gruixut i que depèn dels factors externs que us he dit. He anomenat l'Stefano Balla perquè li va passar una cosa i des que estàvem a Mesa, crec que era el mes de novembre, feia bastanta fred i ell tocava amb un acordeó unissa, ni diatònic ni res, un acordeó de tecles i com de piano. I ell no afinava i per afinar se'l posava sota de l'aixella amb l'abric i el fregava, i tornava. Encara no, tot d'una, ara, o sigui, havia d'escalfar l'instrument per afinar. O sigui que el dimora, la temperatura també suma. Són mitja dotzena de factors. És a dir, que un que toqui bé la gralla, Jaume, és un miracle. O sigui... Bé, arriba, no sabem si arriba pel nord o arriba pel sud, però en tot cas ens la trobem aquí. La paraula, la etimologia, el moll diu que ve de la gralla ocell, el graile, però el que és cert és que la gralla és tardana. El primer que apareixen aquí, de fet el primer diccionari que porta el mot gralla és el Labèrnia, que es publica en 1840 o 41. Anteriorment no surt al diccionari aquesta paraula, però sí que surt la paraula grall. Grall. Diuen, hi ha un vers mallorquí que diu 7 anys, 9 mesos i dies, esclau des rei vaig estar per aprendre de sonar es grall de sa xeremia. La xeremia és el frac de gemecs i el grall és el que... O sigui, hi ha la paraula que la fan servir els mallorquins, el grall del sac, però al món de la gralla hi ha els llibres de contes de Sant Fèlix, diu passant contes amb Sant Fèlix Màrtir, que són tots els llibres del segle XVIII i XIX, i hi havia un senyor que anava a tocar per les eres, Penedès no era vitivinícola, encara era cerealista llavors. És de Vilafranca, sí, perdona. Hi havia Sant Fèlix és el patró de Vilafranca. El Penedès ja ho donem per suposat que ho sap tothom, però aquí no és el Penedès. Sant Fèlix Màrtir és el patró de Vilafranca. Doncs a la capta de Sant Fèlix anava aquest senyor amb el grall. Al segle XVIII surt amb el grall a les eres fent capta, recollien gra. I a Vilanova ho feien pels cellers, per la Mare de Déu de les Neus, i recollien vi. I aquests sí que eren vitivinícoles. Doncs aquest senyor dels grall, surt el grall aquest fins a 1780, 90, 1810, 15, i el 1817 diu per l'home que toca la gralla. Després estan uns anys que alternen gralla i gralla, i al final només surt gralla sola, a partir del 1827-1828. Aleshores, jo d'aquest grall vaig copiar-lo, que va venir un senyor del Vendrell, que era un graller del Vendrell, i em va portar que el Vendrell n'hi havia dos almenys, de molt bona factura, fets de fusta de ginjoler. Ginjoler és aquell amb xirimia, també que hi ha al Museu de la Música de Barcelona, també és de ginjoler. El ginjoler és els murcianos diuen ginjolero i els occidentals, els andalusos occidentals en diuen azufaifo, i a Castella també diuen azufaifo. Nosaltres som de la xarquia, que és, hi ha menys distància d'aquí a Almeria que d'Almeria a Huelva o Cádiz, no us ho perdeu. Nosaltres érem la xarquia, que era l'andalús, en aquest cas oriental. I dic això perquè hi ha coses que ens són pròximes que ens pensem que queden lluny. M'estic embolicant. Dintre de l'àmbit ibèric ens trobem que hi ha la gralla, el grall, que ja dic, primer el grall que la gralla. La gralla, el grall. A València és la dolçaina, però també hi ha la dolçaina aragonesa. Llavors hi ha la gaita navarresa. Gaita és una paraula que crec que és gòtic antic, que vol dir cabra,
que ve de la pell, els bots donen el nom de gaita, però llavors el soroll que fa la gaita, els navarros el posen amb els que toquen la gaita navarresa, que és com una gralla, amb uns paràmetres desaforats encara més, té un pas molt ample que permet octavar molt bé, sempre es mouen per les octaves. Llavors hi ha la dolçaina castellana, quan estem al País Basc en diuen bolingozzo, i és el mateix instrument. O sigui, és una família d'instruments, però tots, com dirien els del Corte Inglés, la importància està en los detalles, en la moda de verano del Corte Inglés. O com diuen els anglesos, devil is in the detail, el diable està en els detalls, si no els cuidem se'n va fer punyetes la història. Però surt el George Steiner, que és una persona meravellosa, que era un filòsof francès que es va haver d'exiliar, si no els hagués anat a parar als camps de concentració. Aquest deia, God is in the detail, Déu està en els detalls, deia el George, va morir fa poc, el George Steiner. En tot cas, els detalls són els que marquen el timbre, i els que marquen l'aplicació, l'ús, els que marquen la manera de tocar, l'estil, les melodies, en definitiva els monuments, són els detalls. I en el cas de la gralla, jo crec que, com us ho diria, d'entrada, sense ser xovinista, dius, tu llaures cap a casa perquè tu toques la gralla, pàjaro. No, ha fet un procés, fa un procés durant el segle XIX, l'últim terç del segle XIX, fa un procés que no el fa cap més oboer ni occità ni europeu. A la península fan una cosa, els castellans, que fan construir unes dolçaines a París, i aquestes el fixen com a model, hi ha molts tot de semitons i claus, però el procés que fem nosaltres no el fa ningú més. Què és? Primer es fa, del gralla es passa a gralla. Jo he portat aquí uns Stradivari, que és fet d'un tal Caselles, que era d'Albinyana, però es va casar al meu poble, Vilanova, i va començar fent gralles seques i va acabar fent gralles de... Què tenien? L'aplicació, la necessitat crea l'orgue, diuen, i a mesura que van fer uns exercicis amb això, que quan van anar, hi ha un canvi generacional, les noves generacions ballaven el contrapàs i acabaven amb una sardana per anar contents a casa. Doncs anem directament a la sardana i neix la sardana llarga. Doncs aquí igual, cada generació, uns ballaven, apareixen ja, al tombar ja a meitat del segle XIX apareixen els balls de Garrau, que en diuen. Diu, és més a Garrau que un xotis, aquest senyor, em deien. Aleshores, què fan? Cantar-hi amb acompanyaments per fer harmonies que necessitem més tessitura. Anem allargant els instruments per poder fer baixos. Doncs què fem? Fem una gralla baixa. Allà n'hi ha una, perquè allà és una gralla baixa meva, que és una cosa, una locura, que és, vaig fer una gralla baixa seca, però el Caselles va fer una gralla baixa, que jo em vaig restaurar una fa mig any o així, que vaig tenir 3 o 4 anys, que era així, semblava una tenora, una cosa, i n'hi han reconegut poques, n'hi han 4 o 5, però si no, el que feia els baixos l'obligaven tota l'estona a tocar amb els dits petits només. I quan ja feia unes quantes peces de ball, ja no se'ls sentia els dits, ja no se'ls notava. I llavors van dir, no, comencem, tot això suprimim-ho, tot això massís, i comencem aquí i amb aquesta mà fem aquestes notes, i amb aquesta mà, amb els dits encara fem més notes més avall. Llavors es treballa, jo vaig fer aquella gralla baixa només sense claus, però en zona de comoditat. I llavors fa els baixos, si és un pas doble, pam, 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 para, pam, pam. Si és un vals, pam, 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 pam. Si és un que pica al costat, una masurca, tarata, xip, pam, pam, tarap, tom, tam, tam. Tirem endavant. És l'únic oboè popular europeu que va fer tota aquesta família extensa ja al segle XIX. I llavors és molt interessant, perquè llavors, quan van fer això, van sortir puristes, van sortir detractors, volien l'autèntic. I sabeu qui era el jefe dels puristes? Manava molt el jefe dels puristes. Es deia Pau Casals i del Filló, i era fill de la Meca dels grallers, que era el Vendrell. I el Pau Casals, quan torna, ell sempre estava de gira, i van estudiar a Brussel·les quan tenia 14 anys, i després estava tocant amb els tsars de Rússia quan en tenia 20, i quan tornava al Vendrell, què és tot això? Però si això no sona igual. I llavors hi ha uns que els fa plegar i tornen a les gralles seques. I hem portat un disco d'aquests, que són els Romers. Els deien els Romers perquè una vegada van actuar
van fer una obra de teatre que es deia Pau de la Gralla, Festa Major de la Vila, i la van fer el Romer, i ells van anar a tocar el Romer. I com que havien tocat el Romer, s'hi va quedar el Romers. Doncs el Pau Casals els fa tirar enrere. Hi ha l'Andreu Nin, que també hi ha textos de l'Andreu Nin, no se sap on va anar a parar, pobret, era el líder del PUM, del Partit Obrer aquest revolucionari, i també era partidari de la gralla antiga. Els grallers vells tots volien gralla seca, no volien. La de Claus és més, van baixar la de to, és més amorosa, per fer balls i altres coses. Hi ha aquella anècdota del Pau Casals que la vaig sentir explicar pel Pere Artís i Benach, que és un senyor que treballava a la redacció de la revista musical catalana i cantava l'Orfeó català. I vaig sentir que ho explicava, jo vaig tenir tractes amb ell. Es va ferir i a última hora parlava fent-me la seva dona d'intèrpret, pobret. Doncs va explicar que van anar a tocar amb l'Orfeó català a Tel Aviv, als anys 60, i hi havia el Pau Casals que també tocava. I llavors va fer una recepció al Pau Casals amb els membres de l'Orfeó català, que són 80 persones, no són 2 ni 3. I aleshores Pau Casals estava davant del seu camerino, el teatre de l'auditori de Tel Aviv, i tots, mestre, tots el volien tocar i donar-li la mà, i ell saludava com podia, i aquest Pere Artís i Benach, que era de Llorenç del Penedès, va dir: mestre, soc de Llorenç! I el Pau Casals va dir: Llorenç, els millors grallers del món! Hi havia un que li deien el gros de Llorenç, que era molt bo. A veure, doncs dic tot això perquè aquesta controvèrsia ens va anar bé perquè ens ha arribat gravació de gralles seques com tocaven antigament, si no, no sabríem com sonaven. I sonen molt diferent del que fem nosaltres. I són un referent, que et sembla si posem... Continuo una mica, a veure com anem de temps, encara tinc una mica de temps, oi? Jo continuo. A l'any 96, 106, 116, fa 25 anys, fa 25 anys va haver un sitgetà que feia des dels anys 70 que estava treballant el tema, va fer aquest llibre que es diu Nosaltres els grallers, que hi ha la biografia de més de 400 grallers, biografia. Hi ha el relat, l'existència i aquells relats molt llargs. Explica un univers increïble i evidentment perdut ja. Perquè jo vaig tenir la sort, encara la Paquita i jo vam tenir la sort, ara fa 50 anys que toquem la gralla, i ens en va ensenyar un d'aquests antics, de transmissió oral, que és un altre món. I aquest llibre jo vaig demanar per prologar-lo, ara aviat sabreu per què, vaig demanar per prologar-lo amb el Pere Català Roca. Pere Català Roca és un historiador, Creu de Sant Jordi, i una família de fotògrafs. El famós és el seu germà Francesc, que era fotògraf important, però el pare ja ho era. I el Pere Català em va dir: escolta, no, jo no ho puc fer perquè no hi entenc prou. L'última hora el vaig prologar jo, aquest llibre. Però el Pere Català va venir a la presentació, diu: no país perquè m'ho trec de sobre. I explico tot això perquè aquest llibre se'n va fer primer una edició de tapa dura i ara se'n va fer, això era el 96, i el 2010 es va fer aquesta, l'editorial Tritó, va fer aquesta edició més barata i més manejable. Ja dic, la biografia i el relat de 400, jo no hi surto encara, s'acaba l'any anterior que vaig començar a tocar jo, però està volgudament fet així. Aleshores, explico això perquè jo crec, si no hagués sigut el fet casteller, la gralla no era un instrument que el trobessis a totes les festes, ni molt menys. El que apareix a tot arreu és, sobretot, flabiolaires, flaviola i tambor, que a vegades diu el tamborinaire, però un bon flabiolaire és un bon percussionista que a més sap tocar el flabiol. O sigui, el que importa, vam descobrir amb els mallorquins que la que mana és la mà dreta, per això s'agafa amb l'esquerra. I aleshores eren flabiolaires, eren secaires, però la gralla eren exercicis molt determinats, però uns exercicis que sí que anaven en gralla segur, o en dolçaina, que eren, per una banda, les moxigangues i per l'altra banda, els balls de valencians, que a València no en saben gran cosa dels balls de valencians. I hi ha aquelles, també en deien ball de titans. Valencià vol dir
Valent, Vall dels Valents. València, l'etimologia de València vol dir terra de valents. Aleshores, hi ha aquesta discussió de que quan diem Vall de Valencians, què volien dir Vall de Valencians? Jo us he portat un text del baró de Maldà, que tenia una casa a Badalona, per cert, i ell vivia al carrer del Pi, on hi ha les Galeries Maldà, que diu, el 23 de setembre de l'any 1794, fa un viatge a Maldà, on tenia la baronia, però no hi vivia ni molt menys, i passa per Tarragona. Diu, en és matí de festa major en la ciutat de Tarragona, no ha estat tan alegre vista la dels antecedents anys, per no haver-hi hagut, per motiu de les pregàries, perquè devia haver sequia com ara, cap diversió de balls dels titans, dels prims, aquest encara es balla a Reus, dels valencians i altres en Tarragona, que corrien amb los bastons per la ciutat i en la tarda acudien a la processó de Santa Tecla i la habilitat dels castells o sostres de gent amb un noi al capdamunt fent-li la figureta. O sigui que és el lloc on es parla de castells tal com els coneixem com ara. Abans a Vall de Valencians eren moltes figures que acabava amb una de final que era una construcció humana. A vegades un pilar de 3, molt petit, però hi va haver una generació que van dir no, anem a l'Uga al risc. I llavors van néixer els castells i això passa tombant entre els segles XVIII i XIX. Ell ho fa a final del XVIII i ja anava, la història. Llavors la gralla i la dolçaina és imprescindible. Jo he estat al Gemesí per la Mare de Déu de la Salut, que fan la moixaranga famosa, i és unes melodies que van fer, ara no fa ni 15 dies, van fer una sessió sobre totes les melodies que generen el toc de castells. No solament el toc de castells, n'hi ha d'altres, hi ha les matinades, hi ha l'arribada a la plaça, no la plaça de Braus, a la plaça, al poble. Quan arribava a la plaça tocaven un altre toc. Hi ha portar el pilar al balcó, el pilar caminant, hi ha el toc de retreta, que en diuen, hi ha el toc de vermut, que s'hi ha afegit després, hi ha també un toc molt bonic de processó, que ha anat canviant també amb els anys. El toc de processó, que és molt bonic. Van a la processó. Jo l'he vist encara, aquesta processó, a la meva edat, als anys abans del Concili Vaticà II. Anaven de petit a gran a la processó, però d'una manera sense gaire parlant, però en comentaris sense aixecar la veu, anaven de petits a grans i feien els pilars d'homenatge a l'entrada del sant o de la santa o de les autoritats a l'església, no? Però anaven i feien aquest toc, els grallers tocaven aquest toc de professor. Ara només es toca dissortadament als funerals, aquest toc, però llavors també hi havia uns tocs interessants en el toc d'ofertori. Diu que cada colla tenia el seu, n'hi havien d'haver molts, n'hem arreplegat alguns, us n'he portat algun també, molt emocionants. Els tocaven durant l'adoració a l'ofertori dels oficis. I hi ha també un toc del Sa Déu, que en diuen. Què es toca en aquell país, o els països veïns? Toquen la marxa reial quan el Sa Déu. I aquí ells tocaven un toc de castells curt. I vaig preguntar a un capellà del Vendrell, que va morir de la Covid, per cert, que l'havia vist 40 anys enrere celebrant amb els nens del Vendrell. Dic, escolta, com ho feu a nivell litúrgic això? Diu, molt fàcil, consagrem primer les dues espècies, una darrere l'altra, i llavors, quan hi ha el toc, faig l'elevació i la mantinc una estona. I encara és més litúrgic que no pas el que fem ara, el que fem sempre. Això m'ho va dir, ja dic, fa 4 o 5 anys enrere, un capellà del Vendrell que tenia 80 no sé quants anys. Bé, dic tot això perquè tot aquest univers festiu que va venir del món dels castells, sobretot enganxat amb els castells, i gràcies a això va pervivir, i gràcies a això ens vam posar a tocar nosaltres, perquè vam fer un castell per Sant Pere en silenci, que això sí que era un funeral de tercera. Doncs el Pere Català Roca, que us he esmentat, que és un vallenc però afincat a Barcelona, va escriure un article a la revista Destino, ara fa just 70 anys, l'any 1952, el farà a l'octubre, que va sortir aquest article que deia «Está desapareciendo una institución tradicional, la dels grallers i tambalers». I llavors ens diu, ell fa com unes evocacions romàntiques, diu, aquells acords musicals que duen el perfum dels ceps i les avellanes. I al final diu, ara cal fer quelcom, això ho deia en castellà, però ell va traduir-ho en català després, diu, ara cal fer quelcom en pro de la institució que de no ballar-la se'ns esfuma, s'acaben els grallers. I ell, amb aquest article del Destino, apunta tots els que hi ha en aquell moment. Vaig comptar, que són 20 i tants. Se'n va deixar algun, per sort. Se'n va deixar alguns, però pràcticament tots els que es podies disposar, o sigui, d'aquesta nòmina que eren centenars, passen els anys 70 anys enrere, només
hi ha una generació perduda, l'anterior a la nostra, els que ara tindrien 80, 90 anys, hi ha una generació que és la que enganxa els anys 60, el dels 600 i les discoteques i tot això. La gralla es converteix en una cosa com de gent pobra o gent de poca categoria, a Valls queda desprestigiada, ja no hi havia un sol graller. I aleshores a la represa es produeix aquests anys 70 i en aquest cas hi ha un fet que jo crec, almenys pel que fa a nosaltres, important, i és que el dia, era l'estiu del 75, a l'estiu del 75 vam anar a fer amb els bordegassos, nosaltres ja tocàvem, vam anar a buscar un graller vell que cuidava una urbanització als afores de Vilanova i era alcohòlic, pobret, quan estava serè era una cosa i quan estava begut era una altra, i no pots fer un judici de la mateixa persona, la família l'havia abandonat absolutament, i ell va, com us ho diria, els vells grallers, en comptes d'explicar-nos coses, ens les explicaven per despistar-nos, o sigui, semblava que els hi veníem a prendre la poca feina que tenien, no? I aquest senyor, que era una persona molt generosa, que ho havia perdut tot, doncs ens va, aneu a comprar, aneu al Newfont al carrer Ample i compreu una dolçaina com aquesta, d'aquestes llargues, no la curta. I llavors aquí ens va fer uns tudells amb uns llauner, que els tudells que portava no anaven bé, i comprava inxes de tenora, que també les compraven a la botiga, i ens va ensenyar amb això. I a partir d'aquí vam començar a tocar i vam fer uns grallers dels bordegassos, d'entrada amb dolçaines, però després ja vam anar, un bon dia, vam haver una crítica al diari, lástima que toquen con dolçaines i no con l'autèntica gralla, va dir el corresponsal del Correu Català. I llavors les vam passar vam treure'ls això i els vam posar uns aros i les vam pintar de nogalina que semblaven gralles ja. Dintre eren dolçaines però ja semblaven gralles. De fet és el mateix instrument, però la importància està en els detalls. En aquest cas era la inxa, li posàvem de tenora, n'hi ha que encara hi toquen ara, però després ja vam recuperar les inxes tal com eren. Però a l'estiu del 75 anem amb els bordegassos a fer castells a Siurana, aquí a Siurana al Montsant. I ens trobem que hi havia una persona que vivia en aquells moments, estava a Cornudella, que és sota mateix de Siurana, i va venir, i els bordegassos eren una colla poc convencional, molts veníem de l'escoltisme i del moviment de colònies vacances, érem una gent d'un perfil molt, com ho diria, també va passar amb els Minyons de Terrassa això, en certa manera, i aleshores va venir i era el Jaume Arnella, nosaltres, el Paquita i jo ens vam conèixer amb un grup de folk, quan als anys 60 es van posar de moda el grup de folk de Barcelona, tots van fer grups de folks a tot Catalunya. I ell i jo ens vam conèixer en un grup de folk, hi havia molta altra gent. I aleshores ve l'Arnella, que el teníem era el nostre guia espiritual en aquest aspecte, i ell va pujar allà i va quedar sorprès de l'ambient que portàvem, de la música que fèiem, i es va interessar molt pel que fèiem. Llavors va i munten una colla de castells a Cornudella. I l'Arnella em truca i diu, escolta, li van deixar una gralla antiga que la va sortir per aquí al Vallès i va venir un dia a Vilanova i va dir, m'hauries d'ensenyar a tocar la gralla, i vam estar una tarda amb ell explicant-li com anava, tal, i aleshores ell va sortir a la primera junta dels brivalls de Cornudella com a graller, està junta com a graller. I a partir d'aquí la Renella, escolta, hem de fer coses, trobades de la gent, i llavors comencem a fer unes trobades de grallers, vam fer 7 o 8 a llocs diferents, clar, zones castelleres sempre, vam fer jo que sé, el Vendrell, a Vilafranca, Altafulla, la primera vam fer Canyelles entre Vilanova i Vilafranca, i eren molt pocs, i allà vam fer un plan, escolta, hem de fer una revista, per tirar endavant això, i aquesta revista ell feia molts subscriptors, es posava a la Rambla de Barcelona, de plataner, amb unes agulles d'entrarrobes, amb la revista Gralla allà, posava a tocar la gralla i feia un cercle de gent, això és una revista, i feia subscriptors, això és l'Arnella, i quedaríeu parats dels famosos que hi ha entre els subscriptors. Hi ha el Josep Maria Flotats, hi ha jo què sé, la Montserrat, la Mar Bonet ens enviava cartes perfumades. El Joan Crossa, no, la Montserrat Carulla, Dugas es va subscriure, no sé si era pels fills o per qui era. Els de l'Elèctrica d'Arma, a partir d'aquí els Toltell Poltrona, el Pep Bou, que ell és de Granollers però vivia al Masnou, no sé si encara hi viu. Doncs el Pep Bou és tan bona persona
que feia una cosa extraordinària. Ells s'anaven amb la gralla i feien cosa de carrer. No hi comptàvem nosaltres. La recuperació que fem la gralla nosaltres la fem pels castellers, pel folklore, pels bastons, pel Garraf, el Penedès. Però llavors hi ha tota una nova fornada de gent, de grups d'animació, que tots agafen la gralla, que sense res, una cosa barata, no necessita amplificació, feien molta acció de carrer, i això ho porten per Europa. Els comedians l'adopten també i se'n van. A mi em truca un senyor de Suècia un dia, que ja començàvem, diem, no hi ha instruments, doncs n'hem de fer. I aleshores comencem a fer instruments. Em truca un senyor de Suècia i diu, escolta, hi havia uns senyors comedians, jo vull un instrument que porten ells, me l'ha d'enviar. Clar, aquests senyors parlant-se en anglès o parlant-se, jo què sé, el Pep Bou deia, dona'm 3 o 4 gralles. Les prenia a França i els hi venia a 5.000 pessetes. Ell les prenia a França i quan en tornava em pren 3 i em tornen 30.000 pessetes. Diu, els hi he pujat perquè és molt barat. França tot és més car. Dic, bueno, doncs tu et quedes el que has posat. No, home, no, els artesans us han de... Tu quedes tot, tu, home. O sigui, vaig trobar aquesta bona gent. I no hi comptàvem amb aquest món. Era el món de la... Però jo què sé, els titelles naip de Vic, pam, els artristes de la Garriga. No fa gaire estàvem, fa 15 anys, estàvem al Carnaval de Niça i venen uns trolls. Escolta, te'n recordes de mi? Dic, noi, de troll no en conec cap jo. Soc dels artistes de la Garriga. Ah, sí, clar. Doncs, diu, cada any venim aquí a Niça, hem de fer canviar de número per això. Doncs tot això, reconquerir el carrer, no? I la cultura tradicional com a eix surt com una cosa nova. Els geganters portaven antigament flabiolaires. Jo havia tocat amb el Quirze Peric de Mataró. Quan ja estava molt vellet, la Petit i jo portàvem el robafaves d'un lloc a l'altre i ell el feia ballar, però ja no tenia esma per anar pel carrer acompanyant-lo. Aleshores eren flabiolaires, però llavors la gralla es posa com a molt de moda i es converteix, com ho diria, es produeix un fenomen també nou, que és la cultura tradicional com a eix de l'associacionisme. Això ho explica molt bé el Pinyes, una persona que es diu Pinyes, que li van donar la Creu de Sant Jordi també, es diu Francesc Pinyes i és un especialista, és de la Vella de Valls, sap fer les pinyes com ningú. Ja s'ho diu el nom, ell diu, tot això va canviar com van arribar els universitaris. Abans ho feia la gent més humil, més modesta, socialment parlant, i ho feien per diners, tothom cobrava, els que pujaven i tothom ho feien pels diners i per tenir un bon plat el dia de la colla, un bon dinar. Diu, però quan van venir els universitaris, ell deia així, deia els universitaris, això va canviar. Hi va haver com una revalorització de l'exercici, no? I llavors hi ha hagut un fenomen al país que es produeix, clar, coincideix amb el final del franquisme i la democràcia, que tampoc és casual, tampoc és poca cosa, oi? Però la cultura tradicional com a eix de l'associacionisme. I en aquest cas la gralla com el temps, diguem-ne, com un element que això les colles geganteres, abans no n'hi havia tantes ni molt menys. Mataró, quants gegants hi ha a part del robafaves? Les escoles n'han fet a tot arreu, molts pobles de Catalunya i tots porten grallers i gent jove i una cosa també molt transversal, gent jove i gent gran a la vegada, molt bonica també, perquè la nostra societat tendeix a encaixonar la gent per franges d'edat amb exercicis determinats i la cultura tradicional contempla la transmissió de grans a petits, que és molt bonic i interessant. Bueno, jo sembla que parlo prou i massa. No, jo us volia... Posem els Romers, que el Pau Casals deia que eren els millors del món. Els castells o les matinades? Què et sembla? Millor els castells? El de Pilar al balcó o l'altre? És que les matinades em fan tilina. No, les matinades, hem trobat una partitura de quaderns d'organista que diu Ball dels Xiquets. I la meva àvia em deia, corre que fan el Ball dels Xiquets. I hi havia els Xiquets de Valls. Dic, la iaia ja fa que tu puls, ja confon el Ball dels Xiquets amb els Xiquets de Valls. Això són les matinades, les Romers, gravació 1930, 31. Estan molt alts de tot. Disc de pedra. Per dir
Avui hi ha castells en aquesta plaça. Quan sentien això des del llit sabien que hi haurien castells. No hi havia altaveus, no hi havia correus, no hi havia televisions. Passàvem pels carrers silenciosos a les 7 del matí. Havíem tocat Altafulla a les 6 del matí. Ara posarem un toc d'ofertori que aquest el vam gravar nosaltres a l'any 88 amb un dels grallers de referència que ara tindria boi 100 anys. Toc d'ofertori, un sol graller. No. Diu... És que no sé com es talla l'altre. És del CD, no és l'altre, no? És el CD, es vull tallar el CD, però no el trobo. Assistència. Mira. Aquí el CD. Aquí el CD. Sí, però és que no em surt el cervell per tancar-ho. Bueno, però vols el del 100? No, però abans vull tancar l'altre, perquè s'assembla els dos al no, però canviarà. No, és que no ha canviat. Ja ho he provat, si sonaven els dos. Aviam, prova, Vicent. Maleïda tècnica. Mira, l'has tallat tu? És un toc de castells. Aquest volem. Toc d'ofertori. Això ho vam gravar l'any 88 i era per la Fonoteca de la Generalitat, que la portava el professor Josep Cribiller, que ara fa just 10 anys que va morir, pobret. Doncs jo li vaig enviar això al 88, vaig dir, escolta, al final vam gravar amb un grup de grallers del Vendrell 2 hores de música, de tota mena, ballables, i al final hi havia aquesta peça que la va tocar després, ja quan ja estàvem plegant, boi, i li vaig dir, hi ha una peça suelta al final que és monument nacional, tinc-ho en compte. I el Cribiller va fer un disc que era un resum de tot el que estava fent a tot Catalunya en aquell moment, que hi ha 90 i tants fonogrames, un doble CD, un vinil encara, no hi havia CDs, perdó, un doble vinil, i aquesta li va posar també, li va posar. I es deia Albert Jané, conegut com a Carbassó. I bueno, jo no acabo res, podria acabar, com ho diria, evocacions emocionants de paradisos perduts. Un dia truca un senyor al meu taller, que es deia Joan Ferrer i Mascaró, i em va dir que es havia jubilat en aquell moment
el seu pare, que era de família molt arreglada, propietaris rurals d'allà a Vilanova, es va morir, ell era el petit dels diversos germans i son pare es va morir quan ell tenia 8 anys i se'n van anar a viure a Barcelona. Llavors ell quan es va jubilar diu, vull recuperar la meva infantesa i la figura del meu pare, i la meva infantesa aquí a Vilanova era les gralles. Recordo la festa i va venir a comprar una gralla amb molta modèstia. Jo li donava lliçons, resulta que havia tocat el cello amb una orquestra sinfònica d'aficionats, i em feia observacions. Havia estudiat a l'escola alemana, parlava l'alemany, era una persona de molta categoria, però va venir i diu, la vull tenir només sobre el piano, però evoca la meva infantesa. Jo el vaig posar en contacte amb algú que havia tingut tractes amb el seu pare i va estar molt content d'aquesta relació. Vull dir que, darrere d'aquest món, ja dic, com ho diria, de bohemis i de perdularis, hi ha també tot un món d'emocions i també de reconeixements. I no sé si vol... Bueno, nosaltres ara hem escoltat peces en llauna i jo vaig trucar a l'Àlex Rojas de Mataró i si us sembla farem una peça en directe perquè perquè pugueu escoltar en directe una mica el que és la gralla. Sí, podeu obrir. I després si voleu preguntar alguna cosa, doncs tenim una petita exposició de fotografies i en Xavier estarà per aquí per qualsevol cosa, dubte que tinguin, doncs suposo que t'ho podran preguntar i estarà encantat de respondre-us. Si m'obres el 3, canvies i fes 3, 4... Ui, els decibels. La gralla passa dels 100 decibels. Està fora de la normativa europea, tingueu en compte. El dolçainer, el bagpipe de la Isabel d'Inglaterra també està fora de la normativa. Per això se'n van anar a Europa. Ens farem un pas doble que es diu pas doble de Torre l'Espanyol i es fan una així que fan molt bé. 1, 2, 3... Han fet l'esquema tradicional que és fer dues veus, fan dues veus, i aleshores són terceres paral·leles. Escolta, hauríeu de muntar la vanera de Premià de l'Arnella. Escolta les cantades... Si algú vol preguntar alguna cosa, jo què sé, pobre de mi. He portat aquestes gralles antigues, he portat dolçaines valencianes, he portat una chiaramela italiana. Ells fan un grup amb el macchiaramela, ho acompanyen amb un sac de gemecs i per Nadal baixen i fan molt ambient, toquen la samponya, que en diuen, la samponya és el seu sac de gemecs, toquen amb dues mans a la vegada, és un instrument molt... N'hi ha diverses, Itàlia és molt gran, però per exemple la del Molís, la samponya molissana, és una cosa interessant. Digueu-me. Doneu... Tots. Hola. Sí? Ara. No, un dubte. Soc graller
i hi havia aquest tema de l'afinació amb 415 o 430 i doncs aquí m'agradaria saber què en penses, si cap a quin cantó hauríem d'anar o mantenir els dos. L'essència de la música tradicional és la diversitat. Tingueu en compte això. Aleshores, tot el que sigui preservar la diversitat, anem en bon camí, en un món que tendeix a l'estandardització. Aleshores, les gralles et trobem, ara conviuen a 440, que en diuen gralles en do, a 415, que en diuen gralles en si, i ara la que és en si bemoll, que és un to més avall. Jo he vist, per exemple, les de les dolçaines castellanes també es troben amb això, i en fan tant a 440 com en fan a 415. El 415 és el to del barroc, però ja us he dit que aquell està a 458, encara el del Renaixement és diferent. No sé, jo penso que el problema és quan has de fer una gran orquestra, hi ha d'haver... Si heu fixat com afinen les grans orquestres? Hi ha algun melòman? Què fan per afinar una orquestra sinfònica? S'aixeca el concertino i on te va buscar el la? Podria portar un tipus a la butxaca, afinar. Però on te va buscar el la? Heu vist on te va buscar el la, si heu fixat? Amb l'oboista, perquè ningú sap què sonarà. Perquè depèn de la persona, la inxa, el temps que fa, la temperatura, o sigui, és l'únic que no saben com sonarà i tots s'afinen a ell, que és el més... També hi ha els fagots que són d'inxa, però el fagot sempre fa acompanyaments, no fa solos com a l'oboè. Aleshores s'agermanen tots amb l'oboè, s'agermanen tots en la gralla. Aleshores els grallers no tenen aquest problema, són grups tancats, aquests dos havien d'afinar entre ells dos. El que estaven m'importa poc, m'importa el que sonava al final. Aleshores jo dic tots tenien raó, que deia aquella obra del... Tots eren fills meus. Tots tenien raó, tots tenen raó. Aleshores, ara s'ha posat molt de moda. Això ho va fer ja al segle XIX al Caselles, més de si bemoll. Aquestes estan en si bemoll. No tenien, ara els portem tots a l'afinador al mòbil i sabem què és un hertz i sabem què volen dir les afinacions. Però el que és cert és que si està aquesta en si bemoll s'agermanen molt més bé amb els metalls. A l'hora de fer xarangues i això, el si bemoll és més clarinetística, per dir-ho. En canvi, l'alta és més... els mata amb els metalls, els altres els agermana més bé. Tots tenen raó. Preservar la diversitat, com que és un grup tancat, ara el que no pot ser és que toquin uns grallers, uns a 415, altres a 440. Llavors ens fots una segona paral·lela que és la dissonància pura. No, però vull dir que, de fet, tots tenen raó. Més preguntes? Alguna pregunta? Més? Bé, recordeu-vos que mentre mirem l'exposició també podem anar a preguntar-li alguna cosa més. Recordar, sisplau, omplir la valoració i ara passo el micro a la Carme, la nostra presidenta, que ens acomiadarà, suposo, el curs. Home, i tant, presidenta. Ha estat un plaer estar amb vosaltres, de veritat. Gràcies. Sí, moltes gràcies, ha estat molt interessant tot això de les gralles i no sé, vull dir que molt bé. El que toca a la companyia, mira, una pregunta, la companyia elèctrica d'Arma, que és un clarinet, què és? Bueno, ell toca un saxo soprà. Ah, vale. És un instrument d'inxa, en aquest cas d'inxa... Clar, perquè té un so diferent. No és una inxa doble, és una inxa simple. Però el mateix, el número de la boquilla del saxo seria l'obertura de la inxa i el número tenen números fins al gruix de la canya. Depèn, pel jazz fan servir més toves, per la clàssica fan servir més dures, o sigui, és tot ja industrialitzat i amb molta intel·ligència i molt més fàcil de fer. Clar, ell sempre ha tocat... Els de l'Elèctrica d'Arma també eren subscriptors de la revista Gralla, dos germans, i és molt bo perquè estaven tots dos al carrer Balmes la mateixa casa, però subscripcions separades. I un la rebia i l'altre no, perquè el carrer devia dir, coi, aquest ja em rep dos, ja no li porto. Però eren també i van fer coses molt boniques també, però el que toca és un saxo soprà. Gràcies.
Bé, bona tarda a tots i a totes. I ja sabeu que avui és l'última conferència de l'aula. Vull dir, esperem que tot aquest curs us hagin agradat les conferències. Si no hi esteu d'acord també ens ho heu de fer saber. I també les vostres preferències. Sabeu que ens agrada molt saber tota la vostra opinió perquè l'aula som tots i totes. I per tant, ens agrada que ens comenteu si us agrada, si no us agrada i totes aquestes coses. Bé, i després, en nom de la Junta, de tots els meus companys i companyes, doncs des de, no sé, l'Agnès, la Montserrat, la Rosa, el Vicenç, el Sebastià, l'Agnès, la Cisa, l'Eulàlia, doncs us donem les gràcies per la vostra assistència. I bé, malgrat que hem passat 2 anys amb aquesta pandèmia i hem intentat de suplir-ho d'alguna manera, esperem que almenys us hagi agradat. Bé, moltes gràcies per tot, bon estiu, molt bones vacances. Gràcies.